La cooperativa Unió Cristiana de Sueca t'ofereix un nou servei d'assegurances. Informa't sense cap tipus de compromís i contracta la teva assegurança a preus sorprenents i amb les màximes garanties. Bona vesprada, benvingudes a Sueca Televisió. Avui dimecres 3 de març encetem aquest espai informatiu mostrant-los imatges de la nova seu on s'han ubicat les agents de serveis socials municipals. Les noves dependències es troben ubicades a l'Avinguda del Mestre Serrano. I els informarem també de com poden accedir a la taula redona al voltant del 8 de març, convocada per la Xarxa Valenciana d'Igualtat. Tindrà lloc demà dijous en línia a partir de les 12. I avui els contem també que els Amics de la Càmera organitzen una nova mostra fotogràfica. Serà l'onzena edició i s'inaugurarà el pròxim divendres. I per acabar, veurem imatges de les banderes de falles que començaren a penjar-se ahir a la vesprada. Falles no n'hi ha enguany, però l'ambient faller no faltarà. Comencem. La Regidoria d'Acció Social de l'Ajuntament de Sueca ha obert una nova seu per a atendre en millors condicions les necessitats bàsiques de la ciutadania que recorreix a aquests serveis. Les noves dependències en les quals prestaran els seus serveis les treballadores socials estan situades en l'Avinguda del Mestre Serrano número 23 i acolliran únicament l'àrea d'atenció al públic. La resta de serveis de tràmits administratius que presta Acció Social continuaran en la seu situada en la plaça del Convent, com fins ara, on els treballadors i les treballadores han vist també millorada la seva situació en disposar ara de més espai. És una reivindicació que fa molt de temps que els treballadors estaven demanant-ho perquè la veritat és que on estaven doncs ni tenien intimitat ni tenia intimitat l'usuari. I entonces, després de veure la situació en la que es trobaven els treballadors, vam decidir obrir una nova seu o una nova oficina en el qual pogueren atendre millor a l'usuari, ells pogueren estar molt més millor treballant, perquè el que tenim que tenir clar és que quan el treballador més a gust està és quan més rendeix, i a més l'usuari pot vindre i pot vindre d'una forma més tranquil·la en contar les seues penes, perquè tots sabem que així tot el món que ve és pues, gent vulnerable i gent de necessitat, que cada persona té la seva història darrere, i entonces pues, el que decidirem va ser obrir-la perquè així tinguera l'usuari un poc més d'intimitat. Tal com ha explicat Manoli Egea, després de comprovar les condicions que tenien aquestes treballadores, l'àrea d'acció social es va afanar en buscar una nova ubicació que descongestionara la seu de la plaça del Convent, amb la finalitat d'oferir un millor servei per a l'usuari final. Dins d'aquestes noves dependències, a més, hi ha una zona més privada per a tractar assumptes que requereixen una major discreció. També hem dedicat un despatx, el qual serà més íntim per les situacions que n'hi ha a voltes que no vull contar davant de la gent perquè són situacions molt delicades, i entonces el que hem fet és dedicar un despatx en el qual quan vinguin en aquests problemes que no volen que els demés s'enteren, pues, atendre-los ahir i tindre més intimitat.
L'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, per la seva banda, ha expressat també la necessitat que aquest departament, i en concret aquesta atenció a persones en situació de vulnerabilitat, disposarà d'un espai adequat a les seues necessitats, i ha dit que aquesta nova seu era una de les demandes que tenia el servei. Aquesta nova seu era una de les demandes que tenia aquest servei, serveis socials, degut a l'hacinament que n'hi havia en l'altre edifici, en el qual els treballadors, la veritat, no tenien una espècie d'intimitat per a tractar tots els casos que puguen portar els ciutadans de Sueca per allò i venint de Barraquetes. Per tant, pensem que aquestes instal·lacions eren necessàries i més en una cosa que és tan, de vegades, tan peculiar i tan complicat de contar a una altra persona, que al remat, si estàs un al costat de l'altre, no existeix una intimitat per a poder expressar-se realment el que tu vols comunicar-li al treballador. En la nova seu es realitzaran tots els tràmits relacionats amb qüestions com les ajudes municipals d'emergència per necessitats bàsiques, la renda valenciana d'inclusió, el servei de dependència, informes de bons socials, compensació educativa, servei d'ajuda a domicili, teleassistència, informes d'arrelament social per a persones immigrants, desnonaments o ajudes per a discapacitats, per a persones majors o per pobresa energètica, entre altres. La regidora Manoli Egea ha afegit també que des del Departament d'Acció Social es continuarà treballant per a, en un futur pròxim, poder unificar de nou tots els serveis en una nova seu, més àmplia i que complisca amb totes les necessitats que requereix aquest departament. La Xarxa Valenciana d'Igualtat organitza una taula redona en línia al voltant del 8 de març per parlar sobre conciliació, teletreball i Covid-19. Amb el títol «Conseqüències de la Covid, una conciliació precària», es reuniran la directora general de l'Institut Valencià de les Dones, les agents d'igualtat de la Universitat Jaume I d'Alacant i de la Universitat de València i l'agent d'igualtat de la Mancomunitat de la Ribera Alta. Serà demà dijous 4 de març a partir de les 12 en un format especial dins del projecte Fem Xarxa, Fem Igualtat, i al qual es pot accedir a través de la plataforma online de la Generalitat Valenciana Webex, l'enllaç a la qual es pot trobar a les xarxes socials dels departaments d'igualtat municipals. L'Associació Amics de la Càmera de Sueca organitza l'onzena mostra fotogràfica 2021 amb el lema «Contra llums i ombres». Es podrà visitar a l'Espai Moret dels Porxets des del pròxim divendres 5 de març fins al 14 del mateix mes, en horari de 6 a 8 i mitja de la vesprada. Parlem ara de l'oratge. Avui hem tingut un matí gris, plujós, fresc, però la nuvolositat anirà a menys amb el pas de les hores. Les temperatures nocturnes s'han mantingut sense canvis o han baixat lleugerament i les màximes pujaran un poc. Demà dijous caldrà esperar de nou a migdia perquè es desfacen els núvols baixos, que fins a aquest moment seran abundants a la costa, el centre i el sud, on podrien deixar algun ruixat dèbil. De vesprada farà més sol i pujaran encara un poc més les temperatures. Divendres serà un dia estable i, tot i la presència de núvols, serà un dia prou assolellat amb temperatures suaus al centre del dia, però tot indica que el cap de setmana no acabarà d'estabilitzar-se l'oratge. Dissabte farà més sol que diumenge, però a última hora augmentarà la nuvolositat i al sud podria caure alguna gota. Diumenge la nuvolositat serà més general i compacta, amb pluges al sud, on el vent es reforçarà de nou de gregal.
Aquestes imatges són d'ahir a la vesprada, quan a la plaça de l'Ajuntament es van començar a col·locar les banderes que decoraran els carrers de Sueca durant el mes de març. La Junta Local Fallera les ha repartit entre les diferents comissions per tal que l'ambient faller estiga present per tot arreu, tot i no poder celebrar-se enguany les falles com cal. Per això s'ha animat també a la ciutadania a penjar les banderes pels balcons, finestres i façanes de les seues cases, sumant-se així a crear la festa. Una vegada hagin decorat el seu balcó, poden fer una foto i penjar-la en el seu mur de Facebook o Instagram amb el hashtag #SempreFalles i la Junta Local Fallera s'encarregarà de compartir les fotografies en les xarxes socials. Thank you.